Hola, bona tarda. Soc Jesús Rué, soc el gerent de la cooperativa d'Arbeca i en aquest moment ens trobem a l'agrobotiga i oficina de turisme de la població d'Arbeca que compartim l'Ajuntament i la cooperativa. Aquí a Arbeca trobem sobretot la fortalesa dels Vilars, que és una de les més importants que tenim a Catalunya, que és un poblat iber que està en període de restauració i del qual cada any hi podem veure una petita evolució, perquè cada any se van descobrint noves coses i es va realçant la seva figura, com podeu veure en aquest quadre que tenim aquí davant. A part d'això, també tenim el castell i la seva muralla i un molí que es pot visitar, que és la recreació d'un molí antic, tal com es feia l'elaboració de l'oli amb els esportins i els molins de pedra, que és el molí de l'Argilès. Com he dit, aquí ens trobem a l'Agrobotiga, que també és oficina de turisme de la Generalitat i que vam crear conjuntament la cooperativa i l'Ajuntament d'Arbeca, i serveix com a punt d'informació pels turistes i per la gent que fa la ruta dels pedals del Canal d'Urgell, i a més per informar també de tots els altres objectes, un dels vilars, el molí de l'Argilés i altres punts d'interès per visitar la població. I a més serveix per vendre l'oli de la cooperativa, evidentment, i productes que es produeixen aquí al poble o al seu voltant, com tenim el vi dels Vilars, també tenim l'oli d'Arbeca, tenim els sabors, tenim mermelades, tenim torrons que es fan aquí al mateix poble d'Arbeca, fins tot una sèrie de productes que són directament d'aquí de la terra i del poble d'Arbeca. De turisme del poble d'Arbeca està adherida a la ruta de pedals del Canal d'Urgell com a checkpoint.